Bé, des dels seus inicis el moviment feminista ha lluitat pels drets de les dones a tot el món. I aquesta lluita ha aconseguit obrir espais i conquerir drets fonamentals, així com avenços socials que ens han permès guanyar terreny en la lluita per l'equitat. Però aquests drets es troben avui, més que mai, amenaçats per l'ultradreta, que qüestiona els drets de les dones i posa en perill tot el que hem aconseguit fins ara. Ho hem vist en discursos avui mateix. Hi ha desigualtats socials estructurals, però les dones tenim doble desigualtat. Les que ja pateix la població, més les que tenim només pel fet de ser dones. Realitats que totes les dades posen sobre la taula, encara que alguns les neguin. L'ascens de forces polítiques d'extrema dreta a molts països, inclòs el nostre, ve acompanyat de discursos de desinformació i odi, així com de la imposició d'un model social caduc, masclista, racista, transfòbic, discriminatori i excloent. Paraules com soy un hombre blandengue per fer feines de la casa, un clar exemple. La ultradreta no només pretén qüestionar els drets conquerits, sinó que vol controlar les nostres vides i els nostres cossos, imposant normes que limiten la nostra llibertat sexual, encasellant-nos en rols socials determinants, negant les violències masclistes, reduint l'autonomia reproductiva i estigmatitzant les dissidències sexuals. I aquesta ofensiva no és només una qüestió política, és una amenaça directa a les nostres vides, a les nostres llibertats i també a la nostra dignitat. I els retrocessos són els que ens volen inculcar alguns. Per això cap dona, lesbiana, cis o trans hauria de tornar a enfrontar-se a una justícia masclista i patriarcal que la qüestioni, la menystingui, l'humiliï o la revictimitzi. Hem de continuar avançant cap a una justícia feminista que no agredeixi verbalment, no assetgi ni posi en dubte les dones, sinó que les acompanyi, les protegeixi i les repari. Apostem per una educació sexual integral, per poder gaudir de la sexualitat en plena llibertat, sigui quina sigui la nostra orientació sexual o identitat de gènere. Lluitem per erradicar les violències masclistes, posar el consentiment al centre de les relacions, trencar la bretxa salarial i garantir una societat justa i igualitària, on totes les persones siguin tractades amb dignitat i respecte. La feminista és una de les grans transformacions que hem d'assolir per seguir avançant cap a una societat més lliure, igualitària i democràtica. És essencial garantir els drets que tant ha costat aconseguir i continuar avançant per conquerir-ne de nous. I en aquesta gran transformació, la implicació, el compromís, proximitat i feina feta pels ajuntaments és imprescindible. Són les institucions més properes i han d'impulsar canvis que facin ciutats més amables amb la ciutadania i amb la vida. I és important que el feminisme sigui l'eix transversal en totes les accions polítiques i desmuntar els discursos antifeministes i negacionistes que fan perillar aquests avenços cap a una societat més justa. A Cornellà s'ha fet molta feina, però encara queda molt camí per recórrer i hem de sumar tots els esforços des de les entitats, la societat i l'administració per continuar treballant per erradicar les desigualtats i la violència masclista. Com sempre hem defensat, la lluita dels drets de les dones és transversal i ens afecta a totes, independentment del color polític, i és important que fem front comú. I l'igualtat, els feminismes, es treballen des de la política i també des dels carrers, sí. I sort de la força de la població per reivindicar i denunciar desigualtats. Gràcies a aquestes lluites i reivindicacions han fet que canviïn polítiques, lleis i que avancem en aquest llarg camí per conquerir drets fonamentals que ara mateix no tenim 100% garantits. Us animem a participar en les diferents activitats al voltant del 8 de març que es faran durant tot el mes a Cornellà. Aprofitem per agrair al Consell de la Dona a totes les seves entitats, així com al moviment feminista de la ciutat, tota la tasca que fan cada dia en defensa de les igualtats de les dones i contra la violència masclista. Reivindiquem tots els avenços assolits gràcies a la força feminista i també proclamem amb veu clara i ferma que el nostre país no recularà davant les amenaces de l'extrema dreta i dels grups antigènere. Continuarem lluitant per la transformació feminista. La lluita feminista continua més viva que mai i no permetrem cap pas enrere. Gràcies.